El quart tema és la façana de formigó i hem volgut explicar que ha estat un procés bastant experimental de treballar el formigó amb un motllo de pòrex. Veureu, hi ha unes fotografies de les proves que vam fer prèvies a començar la construcció de la façana per saber si això funcionava o no, perquè havíem de vertir el formigó amb una alçada de 3 metres a veure com el pòrex resistia o no la pressió del formigó. Per sort va funcionar. Llavors hem pogut donar-li aquesta façana, que és una façana portant construïda in situ. Té totes unes motllures, un relleu, que fa que la seva lectura de lluny, les motllures la divideixen en peces que no tenen a veure amb la superposició de plantes. Això és un tema que ha estat present a tot el disseny de l'edifici, que ha estat com aconseguir que les 111 cases sumin sempre alguna cosa més, no? Que facin una unitat major. Per això també la façana ens interessava que hi hagués aquesta unitat major i dividir-la com en podem 3 franges, un edifici que té 6 plantes, no? No identificar la suma de pisos, sinó fer que la peça de lluny tingui una altra dimensió. I a més és que és una peça, bueno, és un edifici que es veurà des de lluny amb un paisatge davant, amb un paisatge de pins, de rieres, que té molta erosió, moltes cavitats, i que ens interessava que l'edifici s'identifiqués amb aquesta situació del límit de ciutat on estava. Per això té una textura com molt més, amb molta més personalitat, poder que cridaria l'atenció amb un edifici més al centre de la ciutat no hauria estat necessari. Però volíem aquesta identificació amb aquest paisatge i llavors pensàvem que l'edifici, per una manera de dialogar amb aquest paisatge, era que ell mateix tingués una façana amb ombra i llum, amb clarobscur. La té a nivell de textura del formigó i després la té per les terrasses i a més les motllures, el que és interessant és que les finestres, els forats que fem en aquesta façana, tenen unes persianes que es projecten cap a fora i la motllura llavors no és la peça al final que acaba sortint més, sinó que quan els veïns obrin les finestres encara projectarem com una línia d'ombra que guanya les motllures. No? Que també era una manera de tractar l'edifici, anar-li superposant com informació i veient, no? com augmentar-li, no? com datos o coses que volíem aconseguir. Anar-les com sobreposant, no? Ja que l'estructura de formigó d'aquesta façana és molt forta, bueno, pensem que li hem posat la prova de resistir aquestes persianes que sobresurten més, inclús xemeneies de ventilació, tubs de gas, un canvi de fusteries, que algunes són d'alumini, altres són de fusta. I altres de ferro, també. I altres de ferro, però la façana és tan, no? És com té tanta personalitat que va absorbint totes aquestes variacions. No sé, només afegir un apunt del tema de la dimensió de les motllures, sí. que té a veure, diguéssim, amb el cos, o sigui, és una motllura que hem estat estudiant bastant, inclús fent treball de camp, anant a medir aquests bunyatos fantàstics a Florència, als palaus renacentistes. Hem intentat fer un esforç per entendre la dimensió que tenia aquesta peça per com deia l'Eva, la suma, ser vista des de lluny i donar una escala global a l'edifici, però quan t'acostaves, quina era la dimensió d'aquestes motllures perquè poguessis tenir com una complicitat amb elles. No? Llavors hem arribat a una mesura que podeu veure aquí a l'exposició, que és bastant interessant perquè té una certa tensió, té una panxa que dona una certa tensió al formigó, però a la vegada és bastant elegant, és bastant discreta, suma bastant ràpidament aquesta velocitat vertical i després l'alçada d'aquestes motllures té a veure, diguéssim, amb la quarta part d'una persona normal, diguéssim, o sigui, és com si diguessis, o sigui, 4 motllures fan 1,80 m, per tant tu pots acostar-te, seure, tocar-la i estar sempre o a l'alçada del colze, de la cintura, per tant hi ha aquestes ganes quan t'acostes de tocar-la, de seure, i quan t'estàs de lluny te parla com d'un element, d'un edifici, d'una peça que no saps exactament, que es llegeix molt com una unitat, no saps exactament quin tamany té allò. No? El tema de la motllura va ser tota una investigació bastant intensa i estem contents, i sobretot perquè és un risc en el qual t'hi fiques que si surt bé, fantàstic. No? Hi ha aquests interessos paral·lels en un projecte, que a vegades és les coses que t'interessen més. No? Un projecte o una façana que et porta fins a Florència a mesurar, no?, totes aquestes pedrotes que fan els relleus dels palaus i llavors, bueno, per un cop estudiar quan sobresurten, no?, quina és la mida que tenen i anar comprovant tota aquesta gran varietat que hi ha i descobrir, no?, que igual que amb 10 centímetres de panxa ja aconseguíem tenir aquesta panxa bastant tensionada, que fes ombra, que amb menys centímetres, en canvi, els bunyatos que mesuràvem allà a Florència eren com uns coixins ja que estaven massa aplastats. Llavors, bueno, això va ser una d'aquestes coses paral·leles, interessants.
Per acabar, l'únic que afegiria, si hi ha temps, és que a l'Expo hi ha també tots uns dossiers que recullen el procés de treball del projecte. Hi ha quatre dossiers, des de l'avantprojecte, bàsic, executiu i dossiers d'obra, que és molt interessant, jo crec, si tens ganes o temps per estudiar com ha anat el projecte. Jo crec que és un treball intensíssim de tot aquest recull que hem pogut fer i que està ja aquí posat. És una part, la part més densa, diguéssim, de l'Expo. Tens que tenir temps, hi ha unes cadires per seure i mirar, però estan tots els dibuixos de procés, des de maquetes de procés, dibuixos a mà, vegetals, etc., que parlen, diguéssim, de tot el temps que porta un projecte d'aquesta intensitat, les anades endavant i darrere i tornar enrere i solucions intermitges i tot aquests dubtes i aquest procés mental en el qual t'hi fiques en un projecte així d'intens i de gran si te l'agafes amb intensitat, no? Crec que això, inclús pels estudiants, pot ser un element molt interessant perquè llavors per veure, no sé, l'escala, diguéssim, la responsabilitat en què te prens aquest tipus d'encàrrecs tan intensos, no? Jo crec que és una mica el temps que has estat ho deixen allà físicament present, no? Llavors són quatre peces allà molt valuoses per estudiar, per als estudiants que estudien. Sí, és el punt més intens de l'exposició, l'hem col·locat dins de l'habitatge, a la taula de menjador, i és on, bueno, on pot seure i estar una estona més. Perquè el resta de l'exposició és una exposició més amb un ritme més ràpid, de passejar i veure amb aquestes ampliacions tan grans. Llavors el punt més intens pot estar en l'explicació de la façana, que hi ha com més notes i més passos a veure, i després de la part de procés que et trobes al menjador de l'habitatge.